anem a per aquesta secció dedicada a la nostra llengua, al català, una secció que fem en col·laboració amb el Servei Local de Català d'aquí de la nostra ciutat, i amb en Jordi Serra. Jordi, molt bon dia, benvingut. Hola, molt bon dia a tothom. Què tal? Bé, molt bé. Fa calor, no? Fa calor, ja és primavera, no, de veritat. Ja és estiu, pràcticament. La gent és molt binària, la gent només té estiu i hivern, però entre mitja primavera. Sí, sí, que la sang altera. Sí, però es nota el bon temps, no? Ara ve de gust de passejar pel carrer. Sí, tant. I tant que sí. Doncs, Jordi, com sempre, ens portes notícies relacionades amb, amb la llengua, també amb el Servei Local de Català, i ens portes, aquesta nova temporada, un convidat o una convidada, que és alumne de, dels cursos que es fan al, al Servei de Català. I avui tenim amb nosaltres, la saludem, però parlarem amb ella després, la Lília d'Ucraïna. Què tal, com estàs? Bé. Sí? Mira, acosta't una miqueta al micròfon que... Ara. Molt bé, doncs de seguida parlarem amb tu. D'acord. Jordi, vinga, comencem. Sí, què, comencem què fem? Què tenim, no? Home, què tenim? Doncs, com sempre, tenim un primer, un segon i les postres, que són l'alumnat. Millor. Fem cursos, entre altres coses. Fem cursos de català, ja ho sabeu. Ara han començat els cursos d'aquest últim trimestre. Ja estan els grups formats, ja han començat les primeres classes. Encara avui ens venia gent per apuntar-s'hi. Hi ha allò que dius, mira, l'inscripció està tancada, però si tenim cadires lliures, si hi caben, doncs els, també els fiquem. Vull dir que encara, encara s'estira això i encara s'incorpora gent fins al juny, que farem els cursos. Els cursos estan bé d'ocupació. Alguns, com acostuma a passar, els bàsics uns, els nivells més inicials, estan absolutament plens i amb llista d'espera, perquè hi ha molta demanda d'aquest nivell, però els altres es van mantenint. Es van mantenint, vol dir, entre 15 i 20 alumnes, que és l'habitual de cada curs, o sigui que bé, aquesta primavera, mira, ens ha provat bé. A més de fer classes, com sabeu, en els cursos fem també activitats diverses. Per exemple, la setmana que ve, com que la setmana que ve no ens veurem ni ens sentirem, ho comento ara, la setmana que ve resulta que és Sant Jordi, el 23 d'abril. Nosaltres amb els alumnes anirem a passejar, a veure les parades, a gaudir d'aquesta primavera que tenim. Farem una visita al matí al recinte modernista de Sant Pau, el que abans era l'Hospital de Sant Pau, que per Sant Jordi fa jornades a portes obertes i, per tant, ens deixaran entrar sense haver de pagar. I a la tarda una visita al Palau de la Generalitat, que també fa jornada a portes obertes, i, a més, a la tarda fa el concert de Carilló, el concert de campanes, que es fa cada any per Sant Jordi allà, Mònica. Tampoc no ens avorrim. Però és que l'endemà, que és el dia 24, al Centre Cívic de les Tovalloles, hi ha una xerrada molt interessant d'un col·lectiu que es diuen Llengua Ferits, que parlen d'aspectes curiosos o aspectes interessants de les llengües en general i del català en particular. Aquesta xerrada, que es farà a les 7 a les Tovalloles, és oberta a tothom. Tothom qui vulgui escoltar coses d'interès sobre l'ús del català i l'ús de les diferents llengües, doncs el dia 24, en el conjunt del que és la Setmana per la Llengua, que es fa cada any. I, a més, també dintre d'aquesta setmana, el dia 26, que és divendres, es fa la Festa del Voluntariat. Clàssic. Un clàssic. Cada any, el Voluntariat per la Llengua fa la seva festa. La festa també és oberta a tothom. Hi ha un espectacle de màgia inclòs, hi ha un aperitiu per als assistents. Es farà el lliurament de diplomes a la gent que ha participat, tant aprenents com voluntaris. Perdó. I és una bona ocasió per conèixer el que és el programa, per veure com són aquests voluntaris, com són aquests aprenents, etcètera, veure quin tipus de relacions s'estableixen en aquest voluntariat per la llengua. Per la gent que n'hagi sentit a parlar i no conegui ben bé de què es tracta això, doncs és un bon moment per parlar allà, per recollir experiències, com estem recollint aquí, d'aprenents, etcètera, el 26 divendres, o sigui que la setmana que ve tenim tota plena d'activitats. No ens avorrim.
A més, tenim altres notícies. Per exemple, aquest dissabte mateix, el dia 20, es fan els exàmens lliures del C2. Uh-huh. El famós C2. El famós, sí, sí. Famós, que ara es comença a exigir en algunes professions, com uh-huh. mestres i professors, i per això aquestes convocatòries acostumen a estar també molt, molt plenes. De fet, estarem examinant no només dissabte que ve, sinó l'altre dissabte uh-huh. i l'altre dissabte, matí i tarda, hi ha una allau de gent que té interès uh-huh. a obtenir aquest certificat sense passar per un curs directament en convocatòria lliure. Doncs això també, també existeix i també passa. Aquí també comentem de vegades qüestions relacionades amb la llengua uh-huh. en general, i aquests dies ha estat notícia unes modificacions legals que s'estan fent a Andorra. Andorra, com sabeu, és un territori que presenta una situació una mica particular, perquè uh-huh. allà el català és l'única llengua oficial, però no és potser la llengua més parlada, majoritàriament. Hi ha una certa minorització del català uh-huh. en detriment d'altres llengües. Per això el govern ha hagut de donar un cop de timó i fer alguns canvis legislatius. Uh-huh. A partir d'ara, l'ús del català, el coneixement com a mínim serà obligatori per obtenir un permís de residència, per renovar, uh-huh. perdó, el permís inicial no, però per renovar-lo al cap de 6 mesos hauràs d'acreditar un nivell mínim de català, que és la llengua oficial, i a partir d'aquesta tardor de l'octubre, de la promulgació de la llei, els establiments, botigues, hotels, etc., cafeteries, uh-huh. també estaran obligats a atendre't en català si el client ho demana. Que això abans no passava. Abans hi havia l'obligació que l'empresa et contestés en català. Uh-huh. L'empresa s'encarregava de buscar el personal que tingués preparació per fer-ho. Ara tot el personal ha de tenir aquesta preparació. I això és també doncs, un salt qualitatiu en, uh-huh. en una iniciativa que pretén normalitzar l'ús del català en aquest àmbit. Uh-huh. Per tant, novetats que tenim i anem avançant. Molt bé, molt bé. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Sempre tenim coses. I avui tenim, doncs, com a convidada a la Lília. La Lília és ucraïnesa, si no m'equivoco, sí? Lília, quan vas deixar el teu país per venir aquí? Jo vaig deixar l'any 2003. L'any 2003? 3. El primer, crec, una crisi molt gran del meu país i uh-huh. gent jove. Volia trobar millor lloc, hi havia moltes ofertes uh-huh. per treballar fora, doncs volia, no sé, nova experiència i volia millorar la vida. I mira, m'ha apuntat a conèixer Espanya uh-huh. i precisament Barcelona. I vaig venir justament per Sant Jordi. El dia festa, surto de l'autobús i veig tota gent amb roses, tota festa. I diu, vas dir, caram, quina ciutat més bona. Exactament, tal qual, diu, mira, meravellós. Estic molt contenta, doncs, amb Sant Jordi, per mi, com es bauteix uh-huh. l'entrada aquí a Barcelona. Per mi és una festa molt important. No, no sempre és així, també t'ho haig de dir, Barcelona no sempre està així. Sí, però sempre única. No canviaria. I quan vas arribar aquí, sabies que hi havia una altra llengua, que era el català? No. No? No, perquè quan apuntem per oferta de treball, uh-huh. on preguntava on vaig, Espanya, França, Itàlia, bueno, Espanya, doncs uh-huh. ens preparava un curset petit, bàsic, per parlar, comunicar amb gent. Uh-huh. I clar, quan vaig venir aquí i trobo que gent parla diferent llengua. Clar. I en Ucraïna vaig aprendre francès. Em uh-huh. semblava francès, pensava que és francesos. Com hi ha tantes aquí gent de diverses nacionalitats, uh-huh. digo, francesos, però el meu treball primer és l'hostaleria, uh-huh. treballo normalment gent que quan no està molt preparat i quan comencen a treballar uh-huh. i clients que havia, jo soc catalana, jo, què és això? I comencem a parlar i hi ha d'aprendre uh-huh. i... Però el meu moment per aprendre català és la meva filla. Sí. Sí, perquè vaig nascut aquí uh-huh. i ella quan va començar a fer primari, uh-huh. vaig venir a un full
aquesta informació. Hi ha cursos de català gratuït, normalització lingüística, i mama, has d'aprendre, perquè a casa... Sí, perquè a casa meva jo parlava només ucraïnès, perquè és l'única llengua que domino perfecto i volia que els meus fills, la meva filla, parla bueno, la nostra llengua, perquè clar, la nostra idea era tornar, treballar aquí, estar una mica, tornar al nostre país. I que és una altra llengua, això és riquesa. Exactament, i una llengua que domino molt bé. I diu, mira, aquí aprenem amb temps i el nen no té problemes per aprendre. Però a casa meva practicava només ucraïnès. Però quan la nena vaig començar l'escola, l'estudi, la gent parla català, parla espanyol, i ella senta catalana. Mama, has de parlar. I què m'ha fet? Començava a parlar a mi català. Jo respondo ucraïnès i ella català. Com si fos una, no sé, competència, no? Una competició. Competició, sí. I he agafat aquest full, vivia a Viladecans, i vaig apuntar aquest curset i molt contenta i continueixo. I fins ara, després per treball i després per formació professional és important i necessari per unes persones que volen integrar una societat i estar bé. Et segueixes dedicant a l'hostaleria o has canviat ja? No, he canviat per això que vaig fer dues formacions professionals perquè meitat de matèria, 50%, és en català. I, clar, això m'ajudava molt per fer formació. Jo ara he acabat una formació professional en comerç internacional i ara continueixo amb una altra, és gestió i creació d'una petita empresa. Molt bé. Doncs, endavant. I l'ucraïnès també et servirà? També, clar, és la meva llengua materna i a part d'això conec més llengües. Has trobat alguna similitud entre l'ucraïnès i el català? O no tenen absolutament res a veure? A veure, és totalment diferent de llengua perquè el català és latí i l'ucraïnès és kirilitsa, és una llengua eslava, però és molt bonica, igual, que té molta melodia. Ucraïnès, el català, és una llengua bonica. I per mi és també important integrar una societat respectant la llengua que parla gent. És importantíssim per sentir-te igualtat amb tots, per sentir-te bé. I en general la gent se t'adreça a tu en català? O com fa la teva filla? O no? Quan parlo jo català? D'entrada? D'entrada? Depèn. Depèn que... Hi ha gent... Bueno, tinc amics catalans que de tota la vida, doncs amb ells parlo català perquè és la seva llengua. Un que em parla castellà, respondo castellà, que amb això no tinc problema, però si, per exemple, a una botiga parles català, doncs contestes català a l'escola, per exemple, en reunió amb mestres, fan en català. És una llengua igual per mi que qualsevol llengua. És a dir, que tens oportunitats, no?, de poder practicar la llengua. Sí, sí, tenc meva voluntari. Clar, a més, abans em comentaves que estaves fent el voluntariat lingüístic. Sí, sí. Una voluntària és, oi? Sí, la Marta es diu, és una dona d'aquí, de Sant Feliu, molt maca, és l'agrada parlar com a mi, doncs, ens passem molt bé, de veritat. Ens baralleu a veure qui parla més, no? Sí, sí. Hauria de parlar més l'aprenent. Sí, sí, és la meva idea per millorar-la. Però les coses, la conversa s'anima i... No, però també s'aprèn escoltant, no? Sí, moltíssim, perquè fixem com parla, doncs és practicar. I una cosa, quan aprendes per un llibre, i una cosa, una persona nativa, quan parla, la seva manera, pronunciar, aprenem més. I com també ja té més anys, i moltes coses, poden ensenyar. Experiència, no? Experiència, exactament. Parlem de moltes coses. Molt bé. De receptes, de passem molt bé.
Lilia, i què és el més difícil per tu del català? Ja parlem amb Jordi. Perquè al principi és agafem informació en general, agafem com a diccionari. I tinc molta informació, ara aquesta informació hi ha que posar al seu lloc. Ara confundo una mica amb temps. Posar al seu... Els temps verbals. Els temps verbals, exacte. El futur, el passat. Amb això jo veig... Però això és practicar. Clar. Perquè, clar, jo continueixo a aprendre formacions i, clar, com tinc informació, ara treballo a fer-lo bé. Posar-la bé al seu temps. En general, és tenir voluntat i dedicar el temps. I tot surt. I els pronoms febles com els portem? Encara no s'hi ha de barallar gaire. Ell està fent un elemental 3. Exacte, que això és just el moment en què l'alumne ha de poder tenir una conversa normal doncs en català. Doncs déu-n'hi-do, no? Per l'elemental 3. Sí, ens surt bé. Sí, sí. Sí, bueno. Bueno, ara, cada vegada que fem un nivell, una formació, em sento que milloro. Clar. Em sento més segura, més... obro més per converses, sí. Perquè abans a vegades tens ganes, però digo, i si parlo mal? I és com tanques. I, no, i ara no, ara veig que... T'atreveixes ja més. Exactament, m'animo més. Molt bé. Així. Molt bé, molt bé. L'important, això, com sempre, és l'interès. L'interès que tu vols tenir és el que et fa créixer en competències. Doncs Jordi Serra, Lilia, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui. I Lilia, especialment per... A tu també, però a la Lilia especialment per haver-nos explicat la seva experiència. Amb sí, la llengua. Ja comentàvem que estem buscant perfils diferents que ens expliquin experiències pròpies, singulars, que siguin diferents, perquè en realitat els alumnes de català tenen uns perfils absolutament variats. Cadascú té la seva història i totes les històries són interessants de conèixer. En aquest cas, la Lilia. Sí. I vull dir, les anirem descobrint. Sí, per gent que animen, que de veritat és molt interessant i passem molt bé a les curses perquè fem amics i una experiència molt bonica. I aprendem una cosa també bonica. Fantàstic. Doncs a seguir aprenent. Que vagi molt bé. Igualment, que vagi bé. Adéu. Molt bé, adéu.